Tot això portaràs? És moltíssim. Penso el mateix. Pues esto es todo lo que llevo, ¿eh? Y lo necesito todo. Ahora os lo enseño. Las pulseras del safari, todas estas cosas las necesito. Este, para las noches que hace un poco de... no demasiado calor. Este es para si hace un poco más calor. Este para ir de safari. Y este es una capa. A mí este es que me encanta. Però t'emportes fins i tot el penjarrobes. Tengo esta para cuando vayamos a ver las cebras. Este es para ir a la Déjala, piscina, ella va a la es como estaría. seva. Y he encontrado un pañuelo fabuloso para cuando vayamos Masses coses, a ver Blanca. los tigres. No n'hi han de tigres a l'Àfrica. Y los pantalones. Hay un día el que vamos a ver los tigres. Quina fixació que tens amb els tigres, noia. Veurem lleons. Ay, dejarme disfrutar. Botas, que claro, también son de tigre. Porque estas botas, Són de guepard. No n'hi ha de tigres a en l'Àfrica. el momento que sales a la selva, no quiero pisar una caca de elefante. Mis atuendos, la toallita desmaquilladora, mis cositas, la leche, para hacerme así algunas friegas. Todo esto sí que no lo he olvidado, ¿eh? El rociador. I sempre parlant en castellà. Ella és així, deixa-la. Y la crema antiarrugas. Por ir a un safari no podemos abandonarnos. Es lo mejor de todo, porque si hay un ataque de moscas, pues me pongo esto. A mí no me picarán nada. Queda fantástico con el salacot. Y si los rangers son interesantes, ¿quién lo sabe? Para cuando llueve, yo prefiero ir con el sombrero, desde luego. ¿Qué os parece? Lo necesito todo. Ai, no veig res. I és que no portava les ulleres. Això és per l'avió. Els peucs? Què fas? Els taps per no sentir-vos a vosaltres i no sentir el motor? El rosari petit? Per viatjar sempre m'emporto el rosari petit. I aquest mocador que me'l posaré perquè fa joc amb la bossa. I que me'l vas regalar tu, Blanca. La pròtesi dental per la nit. Lo principal, el matamosques, perquè Déu està ple de mosques. Jo no portaré botes. Jo vaig millor amb les bambes que amb les botes. La fotografia dels papàs, el necesser, els polvos de talco, per si de cas tinc problema o no n'hi ha. Desinfectant, per desinfectar-ho tot. La meva esponja, bueno, els meus problemes d'alguna pèrdua, el coliri del sud. Ara me posaré, aprofitaré les gotes dels ulls perquè no se ressequin. I amb el safari, amb aquell vent i aquella calor tropical, ai, tinc unes ganes. La crema que, per si em faig algun copet, que ja s'està acabant. I la pasta de dents veig que també s'està acabant, però bueno, l'aprofitaré. I bueno, us donaré un secret. És que tinc por que al safari se m'escapi alguna cosa. I he portat les calcetes, que són penyal, però semblen calcetes. Estic encantada amb aquesta descoberta. I ara us ensenyo tot el que porto. Una camisa de màniga curta, una altra de màniga curta, que com és el mico, és que m'encanta. Una camisa de màniga llarga, una mica més elegant, una altra camisa de màniga llarga, una de màniga curta per estar una mica elegant, a la nit, potser fan foc de campanya, i la tovalloleta, una tovalloleta absorbent, que és superpetita, amb el meu biquini, una camisa també per anar al safari, de color rosa, que és el meu, que m'encanta, un mocador per si tenim que posar-nos o bé al coll o així, perquè potser hi ha molta pols. Pantalons, jo portaré pantalons leggings. Un altre pantaló de leggings, un pantaló per estar més elegant, i per les nits he portat una americana, que m'encanta i que quasi no l'he dut. Els altres pantalons, que són els que van amb aquesta americana. Llavors tinc també les sabatilles per anar pel lloig, de mudes, per si un cas a sobre el llit. Però bueno, ens en sortirem, ens en sortirem. Ara us ensenyaré tot el que jo porto. La gorreta la porto ja en el camí, les ulleres, crema solar, que segurament ningú n'ha portat. Porto, això és molt important, la crema de cacau, que en tot moment ens tenim que posar, sobretot és molt sec l'ambient. Un bloc de notes per apuntar tots els animals que
que ens anem trobant i les coses interessants. Anem a veure. Sí, la mascareta per si un cas de portar-la. Unes altres ulleres de recanvi, perquè el sol és molt intens. La càmera de fotos. Les botes, perquè jo sí que penso caminar, si em deixen, per fora, per la selva, trepitjant, si puc veure merdes d'elefants, si puc veure... Estic molt interessada. Aquest és ideal per al safari, perquè si fa molt vent, llavors et queda aquí i no el perds. Això per una banda. M'agrada perquè veieu un pantaló. Jo només duré el pantaló que portaré posat, que serà un texà, i aquest, que és estupendo perquè pot ser curt o llarg, segons fred o calor. La roba interior i el biquini, una camisa de safari, una altra camisa de safari amb màniga llarga, una camisa per la nit, de màniga llarga per la nit, que és molt elegant, una camisa que és transpirable de màniga curta, també pel safari, un altre pantaló per si de cas a la nit, és una mica més elegant que el texà, una samarreta per si refresca, un jersei, que és també aquests colors van molt bé pel safari, i aquí el necessaire. També us he portat una altra motxilla per portar-vos els jerseis o les coses que us facin nosa. Una petita motxilla que no volta res, però després hi cap moltíssim. I en el necessaire he portat, i això important, us he portat Aftershave, perquè Aftersun, Dorotea. tinc por que us cremeu. I després us he portat també unes gasses i un tupidona, i per si de cas algun insecte es fa molt gran o alguns de tirites, en fi, una mica de botiquín d'emergència, que això ho portaré quan sortim de safari. Què us ha semblat?